Bon dia. En primer lloc, gràcies a Solidaritat Catalana per la Independència per haver-me convidat a participar en aquesta taula rodona. En aquest cas, doncs, bé, és una taula rodona en què el que ens han demanat és que discutim doncs, els diferents elements dels fulls de rutes que hi ha en aquest moment sobre la taula per aconseguir l'objectiu de la independència del nostre país. En aquest cas, doncs, em centraré una mica en una reflexió general i no tant en el meu àmbit particular d'expertesa, que seria l'econòmic. Atès que ja tenim també el tècnic tributari i doctor en dret tributari Xavier Martínez, doncs els temes de la hisenda pròpia ja els deixo per ell. Llavors, la primera cosa que volia dir és fer una primera valoració del full de ruta que ha estat acordat per diverses forces polítiques i entitats del nostre país, el darrer, el del 30 de març. Aquest full de ruta, de fet, incorpora alguns elements de l'informe número 10 del llibre blanc de la Transició Nacional, elaborat pels experts del Consell d'Assessor de la Transició Nacional, però no tots. Hi ha una característica que és comuna amb el llibre blanc, que és el fet de que hi hagi aquest període, aquesta distinció entre declaració d'independència, proclamació d'independència, amb un període de 18 mesos entre una cosa i l'altra. Però, en canvi, hi ha una gran diferència, i és que en el llibre blanc de la Transició Nacional es preveia un ordre en el qual primer es feia el procés de declaració, proclamació, i després es passava al procés pròpiament constituent d'elaboració i aprovació d'una Constitució. En canvi, en el full de ruta preacordat, el que es fa primer de tot és la Constitució, i la proclamació d'independència es fa després del referèndum constitucional en què s'hagi aprovat la Constitució. Aleshores, quina és la meva opinió sobre aquest full de ruta que en aquests moments tenim sobre la taula i que està acordat? D'una banda, comentaré els aspectes que veig positius. Els aspectes que veig positius, bàsicament, són que, mica en mica, a poc, a mesura que anem avançant o que es van elaborant documents, que es van fent acords, que es van fent pactes, hi ha algunes coses en les que avancem. La primera és la claretat dels objectius. És a dir, en aquest full de ruta es parla explícitament d'independència. Això és important, sembla mentida, no? Perquè figura que hem començat un procés cap a la independència, el vam començar, bueno, alguns el vam començar molt abans, però altres sembla que el van començar el 2012, aviat farà 3 anys. Bé, doncs fins ara, en els documents, en els pactes acordats, Pacte de la Llibertat, el gener del 2013, etc., explícitament l'objectiu de la independència amb aquestes paraules no hi era. Per tant, estàvem en el període en què parlàvem de consulta sobre el futur polític de Catalunya sense precisar més. No? Bé, aleshores, per tant, aquest és un aspecte positiu. Aquests actors, alguns d'ells, que no ho havien, com per exemple Convergència, que no ho havien formalitzat de manera clara, ara ja en un acord diuen que l'objectiu és aconseguir la independència. El segon aspecte positiu que hi veig en aquest acord és que implícitament, per primer cop, tot i que és una mica implícit, però per primer cop en un full de ruta escrit i acordat amb signatura de Convergència, doncs s'assumeix la ruptura, el trencament de la legalitat. Això es fa amb una frase, amb dues frases, no? Amb dos punts de l'acord, la que diu que durant el desenvolupament del procés hi haurà exercici dels actes de sobirania necessaris per construir el nou país, però sobretot la que diu que el procés de transició democràtica no quedaria en cap cas supeditat a la vigència jurídica o eventuals impugnacions d'aquesta declaració, en relació a la declaració inicial que s'ha de fer després de les eleccions. Això sembla mentida, però tampoc havia passat fins ara. En els acords es parlava de marcs legals, respectant els marcs legals, es parlava de legalitat. I no s'assumia que no ens supeditaríem a la vigència jurídica. De fet, és el que va passar amb la consulta del 9-N, que en el moment en què va ser suspesa, doncs aleshores ja no es va tirar endavant amb aquella consulta, perquè no es volia fer la consulta de manera il·legal en relació a la legalitat espanyola. No?
Llavors, bueno, aquests són els dos aspectes que he vist positius en aquest full de ruta que s'ha acordat. Ara començaria, diguem-ne, amb els dubtes que em genera aquest full de ruta pautat i pactat, no? El primer era un dubte que jo tenia, que ja el vaig expressar en un article a l'Avui, al Punt Avui, fa uns mesos, que és comú entre el llibre blanc de la transició nacional, entre l'informe número 10 del llibre blanc i aquest full de ruta. És un element que està en els dos fulls de ruta, que és aquesta distància o aquesta separació, aquesta diferència que es fa entre declaració i proclamació d'independència i sobretot el període entre una i altra, que és de 18 mesos. A veure, per què em genera dubtes aquesta diferència i aquest període entre una i altra? Doncs perquè aquesta distinció només entenc que només té sentit en cas de que l'estat del qual Catalunya es vol independitzar tingui voluntat de pactar aquesta independència. Només té sentit en un escenari de negociació. I de fet, el full de ruta del llibre blanc de la transició nacional així ho deia. Deia, escenari A amb negociació. Hi ha aquesta diferència entre declaració i proclamació i també em sembla que, si no recordo malament, em sembla, bueno, ho tinc aquí, em sembla que també parlava d'uns 18 mesos. Escenari B, deia el llibre blanc, que no hi ha voluntat de negociació per part de l'Estat. No entrava gaire en detalls, però deia que aleshores tot hauria de ser més ràpid. El que és obvi és que no és realista, si no hi ha voluntat negociadora per part de l'Estat, aquesta distinció i aquest període de temps entre una cosa i l'altra. Per què? Perquè amb aquests 18 mesos el que es fa és donar temps i eines a l'Estat per intervenir bloquejant-ho absolutament tot. Aleshores, em direu, bueno, però com que el full de ruta diu que el procés no queda supeditat a la vigència jurídica i que anirem fent actes de sobirania puntuals, fer actes de sobirania puntuals és molt més complexa, és molt més complicat que no fer-ne un de sol i definitiu. En tenim l'exemple amb el que va passar amb el 9-N, és a dir, l'argument principal que es va esgrimir per no tirar endavant la consulta tal com estava acordada va ser que no podem posar en risc els funcionaris de la Generalitat. Clar, amb aquests 18 mesos que declares la independència però no la proclames, cada cosa que es vagi fent d'exercir la sobirania, ja sigui, doncs, no sé, si volem tenir muntada la Hisenda i volem contractar més persones o volem fer un concurs públic pel programari informàtic, qualsevol d'aquests elements serà automàticament impugnat per l'Estat. I aquell funcionari o aquell càrrec polític, sobretot aquell càrrec polític, que no compleixi amb una resolució judicial, doncs estarem exactament el mateix que el que va passar, doncs, amb el 9-N. No? Llavors, en què ha canviat perquè ara sí que estiguem disposats a fer tot això i a més a fer-ho durant 18 mesos amb el grau de tensió política i de confrontació que significarien aquests 18 mesos. No? L'altre argument que s'esgrimeix per aquests 18 mesos és que es diu que en aquests 18 mesos és quan fem l'oferta o diem, bueno, a part de l'oferta perquè l'Estat negociï, a més intentem buscar el reconeixement internacional. Bé, jo crec que això és ser molt ingenu en relació amb com funcionen les relacions internacionals, perquè si hem fet una declaració que és formal i que no és efectiva d'independència inicial, no hem proclamat la independència, no l'hem exercit, no ens hem constituït en estat de manera efectiva, els altres estats del món no tenen cap incentiu en intervenir. És a dir, el principi que regula les relacions internacionals és el de la no ingerència en els afers d'un estat. Ja en vam fer una de declaració de sobirania, no vam pas intervenir. Ara, si fem una declaració inicial i la fem perquè necessitem, i ens diuen que és que necessitem fer-la perquè aleshores és quan buscarem el reconeixement internacional aquests 18 mesos fins a proclamar independència, és que no tindrem aquest reconeixement internacional fins que no proclamem de manera efectiva la independència, no? Després, bueno, aquest era un dubte que jo tenia tant amb el full de ruta del Consell com en aquest que hem pactat, tot i que el full de ruta del Consell
ja deia que això només era si hi havia voluntat negociadora per l'altra banda, i aquí no ho diu, aquí es diu que es farà d'aquesta manera i punt, no es concreta més. Llavors, el segon dubte que tinc en relació a aquest full de ruta pactat, i que en aquest cas en el llibre blanc de la transició nacional no hi era aquest problema, estava bé l'ordre que feia el llibre blanc de la transició nacional des del meu punt de vista, estic parlant a títol personal, era el correcte, que era primer proclamem la independència i després ja discutirem la Constitució, ja la farem votar, ja la debatrem i la votarem, doncs aquí s'ha invertit. Llavors, aquestes eleccions del setembre són alhora plebiscitàries i constituents. I el que es fa durant els mesos, que diu 10 mesos, o sigui els primers 10 mesos, el que fem és el projecte de Constitució. Llavors, jo crec que això té una sèrie de problemes i de llacunes, sobretot democràtiques, i que em recorden molt a com va ser el procés de transició a la democràcia espanyola de finals dels 70. És a dir, si recordeu, una de les grans crítiques que s'ha fet al procés de transició espanyola és que es va fer votar tot en un sol paquet. És a dir, si votaves aquella, si només hi havia democràcia, si es votava aquella Constitució, i això significava agafar-ho tot, acceptar-ho tot. Per tant, en el debat, sobretot això s'ha esgrimit pel debat monarquia-república, no? En el debat monarquia-república no es va poder realment decidir si l'estat espanyol volia, si el poble espanyol volia que l'estat fos una república o una monarquia, perquè o acceptaves tot el paquet de la Constitució o no hi havia res, no? Llavors, clar, ara estaríem reproduint el mateix tipus de procés. Clar, per exemple, un debat que és polèmic, no? Que jo no hi entraré, que és el d'exèrcit o no exèrcit, no? Clar, si la Constitució aquests 10 mesos discutim si hi ha d'haver exèrcit o no hi ha d'haver exèrcit, i el referèndum constitucional vol dir que només és si s'aprova aquesta Constitució que llavors proclamem la independència, que és el que diu el full de ruta, significa que una persona que, per exemple, estigui contra l'exèrcit, si s'ha posat exèrcit, doncs es veu obligat a votar aquesta Constitució tal qual, perquè si no, no hi ha independència. I viceversa, també a l'inrevés, si en realitat vol que no hi hagi exèrcit i s'acaba, viceversa, no sé com ho he dit anteriorment, no? Per tant, aquí jo hi veig una mica un problema, no? I després, el tercer element, que aquest sí que se'n parla més abastament en els mitjans de comunicació, aquest sí que és objecte de discussió, dels altres dos no se'n parla, és com si, pràcticament no se'n parla, és com si tothom hagués acceptat que les coses poden ser així, cosa que no és com s'han fet els processos d'independència normalment, però no, jo no veig que hi hagi realment una discussió, no? En el debat públic. Del que sí que hi ha una discussió és el tema dels termes de legitimitat democràtica, la substitució, relativa, eleccions, aquestes eleccions al Parlament si poden servir doncs, per tenir legitimitat democràtica per declarar la independència. No? Llavors, hi ha el problema que tenen, òbviament, aquestes eleccions al Parlament de Catalunya, que és que una persona no és un vot en el sistema electoral que tenim. Per tant, hi ha aquesta discussió de si es guanya en majoria absoluta dels diputats i no es guanya en majoria absoluta, o les forces que defensen aquest full de ruta no guanyen en majoria absoluta de vots. Aquesta discussió té tot el sentit del món perquè és la situació actual. El Parlament de Catalunya actualment, Convergència i Unió, Esquerra Republicana i la CUP tenen el 47,7% del vot popular, però més del 50% dels diputats. Si afegim els vots que va treure Solidaritat, que no va entrar al Parlament, tampoc arribem als 50. És el 49% del vot. Des del meu punt de vista, la meva opinió és que no hi ha legitimitat, no hi ha prou força i legitimitat democràtica per proclamar una independència si no tens majoria dels vots. El 50% més 1, cap majoria reforçada, però sí majoria del vot popular. Llavors, clar, el problema aquí és que tot plegat aquest problema, doncs, el tenim en part perquè, i aquí és on entraria la meva principal discrepància de fa temps, no? amb els fulls de ruta que ha anat defensant Solidaritat en algun moment, ja veurem.
perquè aquí tothom s'ha anat adaptant. És obvi que no hi ha d'haver, que la independència es pot fer de moltes maneres, però bé, hi ha uns principis generals que em sembla que tot el procés d'independència ha de respectar. No? Llavors, aquí sí que hi ha dues possibles maneres de fer la independència, que són la de declaració parlamentària de la independència o la de referèndum d'autodeterminació. I en aquest debat, doncs, jo sempre he estat més favorable al referèndum d'autodeterminació. Llavors, clar, el tema, quan parlem del referèndum, el que passa que s'utilitza de manera molt tramposa, com ho utilitza Iniciativa, no? Perquè defensa el referèndum però pactat amb l'Estat. Això és tant com no defensar la independència, perquè referèndum pactat amb l'Estat no hi ha. El que tots tenim en comú, tots no, Iniciativa no, però el que tenim en comú, jo crec, tots els d'aquesta taula, és que assumim que el procés ha de ser unilateral, si no, no hi haurà independència. La independència de Catalunya haurà de ser unilateral. Jo sempre he defensat que preferia la via del referèndum unilateral perquè ens sembla, per una banda, perquè el resultat és inequívoc, és a dir, aquest problema de la majoria d'aquesta discrepància, majoria de vots, majoria de diputats, no hi seria, i per altra banda, perquè crec que és un instrument més adaptat al tarannà de la societat catalana. És a dir, m'explicaré, l'acte de trencament de legalitat que hem de fer per ser independents, si és un referèndum, crec que és més acceptable per una majoria més gran de la societat catalana que els actes de trencament de legalitat que hem de fer fent una declaració unilateral d'independència. No? Llavors, clar, què ha passat? Que això no s'ha fet, no s'ha volgut fer un referèndum unilateral. Vol dir això que l'hem de descartar per sempre? Bueno, crec que no, ja veurem què passa, però no crec que l'haguem de descartar. En aquest cas, doncs, es podria fer de dues maneres, no? O declaració d'independència, referèndum d'autodeterminació, declaració sobirania, declaració d'independència inicial, referèndum unilateral i proclamació de la independència i fer efectiva la independència, o bé declaració d'independència fent-la efectiva i fent un referèndum de ratificació. Aquesta proposta de declaració unilateral d'independència i referèndum de ratificació posterior està inclosa en el full de ruta del Consell d'Assessor de Transició Nacional, en segueixen parlant, com una opció. Bé, amb això, doncs, si de cas, jo ja ho deixaria aquí. Bé, què fem amb la Constitució, amb aquest escenari que és diferent al full de ruta que han pactat? Doncs en aquest cas, i això, doncs, per exemple, és una proposta que defensa l'Antoni Abad, que és un constitucionalista que està a Copenhague en aquests moments, és no fer una Constitució abans de la proclamació de la independència, ni fins i tot, o sigui, quan fas la proclamació d'independència, el que es pot fer és una declaració constitucional, o que també li podem dir Constitució transitòria, però que no és una Constitució. És a dir, que regula tots els elements transitoris de drets fonamentals i de continuïtat jurídica que es necessiten per funcionar abans no realment obres un procés constituent en el sentit de debat i aprovació d'una Constitució definitiva. Aquesta també és una opció que no sé per què s'ha descartat i s'ha optat per aquest full de ruta de debat ja en el que no proclamarem la independència fins que no haguem votat la Constitució de l'Estat català. Moltes gràcies.